A les misterioses terres de Pèrsia fa molt de temps hi vivia un pobre home que recollia llenya als boscos per al seu suport i el de la seva família. Tenia tres roquets amb els quals s'endinsava a l'espessor del bosc i quan els tenia prou carregats s'acostava a les cases i venia feixos de llenya. Un bon dia no trobant prou llenya es va endinsar molt en l'espessor i arribant a una gran lloma on destacava unes enormes pedres es va posar a recollir llenya i a amuntegar-la per anar a buscar els ases que havia deixat pasturant una mica més lluny. Estava en aquest assumpte quan va sentir un soroll estrepitós de cascos de cavall. Ali Baba espantat va pujar a dalt d'un enorme arbre per temor que fossin saquejadors de camins. Un a un van anar passant per sota d'on es trobava i els va començar a comptar. 1, 2, 3, 40 va ser l'últim que va poder explicar. Es van anar posicionant davant del turó i un d'ells que havia de ser el cap va cridar a les roques. Obri-te, sesam! I Ali Baba va quedar atabalat, les pedres es van obrir com empeses per fantasmes i va quedar a la vista una gran caverna on van entrar els homes carregats amb sacs. Allí pujat i sense fer el menor soroll Ali Baba només pensava a no ser descobert, ja que si aquells homes tenien mínimament coneixement que havia descobert el seu secret segur que el mataven. No va saber quant de temps va estar allà enfilat però passat una molt bona estona va veure sortir els homes i el que havia de ser el cap es va plantar davant de les roques i va dir, «Tanca-te, sesam!». I al moment les enormes pedres van lliscar tancant totalment la gruta com si mai hi hagués hagut res allà llevat de les enormes roques. Ali Baba els va veure partir i els va tornar a explicar, 1, 2, 3, 4 i així fins a 40. Va baixar de l'arbre després de molta estona i apropant-se fins a l'entrada de la gruta va dir, «Obre't sèsam!». Ho va dir així baixet per temor que el pogués sentir algú, i les enormes roques van lliscar deixant veure una entrada fosca. Ali Baba va penetrar en la foscor i va esperar uns moments perquè els seus ulls s'acostumessin a la manca de llum que hi havia i per tota la cova hi havia reflexos lluminosos, brillantors per aquí i per allà, fascinat pel que estava contemplant es va anar apropant i va poder comprovar que eren veritables tresors, monedes, cofres, joies, corones, diademes, braçalets. Una fortuna que aquells homes havien acumulat a les profunditats de la muntanya. Ali Baba de seguida va comprendre que els homes eren assaltants de camins, lladres que hi guardaven el botí. Al principi va pensar que no podia prendre res del que allà estava guardat, però després va raonar i es va dir, però, per què hauria de tenir objecció a no robar els que han robat els altres? Va anar a buscar els seus rucs i prenent les cistelles on guardava la llenya les va anar omplint de monedes d'or però només fins a la meitat cuidant-se de posar després llenya a sobre per si ensopegués amb algú, ningú no anés a sospitar del seu veritable contingut. Quan va haver acabat va sortir de l'enorme cova i va dir les paraules màgiques. Tanca-te, sesam! En aquesta tasca se li havia marxat tot el dia així que quan va arribar a casa ja era ben entrada la nit. Quan va entrar a casa, va trobar la seva dona molt angoixada per la tardança d'Ali Baba. Però on t'havies ficat, home? Li va dir, em tenies tota preocupada. Si tu, li va dir Ali, calla dona, que despertaràs els veïns, la va acostar a un dels rucs i li va ensenyar el que portava sota la llenya. La dona gairebé cau a terra de l'ensurt en veure aquell botí que portava el seu marit. Abans que digués res, li va explicar tot el que havia passat ometent això sí, les paraules que obrien i tancaven la caverna. Van ocultar bé el tresor i van decidir gastar-lo amb cautela, per no aixecar suspicàcies entre els veïns. L'Ali sortia igualment cada dia a treballar però òbviament s'asseia sota un arbre i deixava passar les hores, tornava al barri i venia alguns feixos de llenya. No obstant això el benestar és difícil d'amagar i de mica en mica van anar sortint de deutes i encara que ho feien amb molta dissimulació entre els veïns es murmurava en què estaria ficat Ali Baba. Com que és sabut entre cel i terra no hi ha res ocult així que el germà d'Ali que tenia bona posició econòmica i mai va voler saber res del seu germà i els problemes que tenia per tirar endavant, de seguida es va adonar que el seu, estimat, germà Ali Baba feia temps que no el molestava amb les seves peticions d'ajuda per pagar tal o tal al mercat. Així que va començar a donar-li el cap indagant entre els paradurs del mercat a veure què era de la vida d'Ali Baba. Està bé que sim,
que així es deia el germà d'Ali Baba, ha passat aquest matí per aquí. Avui no ha vingut, però ahir em va comprar un peix per fer-hi una sopa. Un peix. Va pensar Kassim, i d'on ha tret diners aquest infeliç per a un peix? Fa alguns dies va venir i em va comprar unes teles de Damasc, vaig pensar que hi hauria festa a la família. Teles? De Damasc. Però aquest desventurat en què estarà ficat? Es va dir Kassim. Després de fer una bona passejada pel soc es va acostar a la casa d'Ali Baba mort de la curiositat. Quan li van obrir la porta Kassim va increpar el seu germà. Ah, mal germà, desgraciat, com pots enganyar el teu germà d'aquesta manera tan infame, traïdor? Qui t'ha ensenyat aquesta manera de ser? Com pots amagar del teu estimat germà que sempre m'he tret el pa de la boca per posar-lo a la teva canedes en l'abundància i la prosperitat? Ali Baba estupefacte, no sabia què respondre. No em miris amb aquesta cara de tonant, va continuar Kassim, he preguntat al mercat per tu afligit per la teva absència i m'he assabentat que vas comprant a trossos i mutxa. Digues-me en què vas ficat. Potser t'has ficat delinqüent? No, no em contestis truant, no vull saber-ho, no vull ser còmplice de les teves tracaleries i desventures. Però, balbucejava Ali, que em parles Kassim. I encara m'ho negues, li va dir Kassim emportant-se les mans al cap dramàticament, per què? Per què em tractes d'aquesta manera tan desconsiderada? Què t'he fet jo Ali? No he estat bon germà sempre. No he estat sincer amb tu cada cop que ho has necessitat. Casa meva sempre ha estat casa teva, el meu ha estat teu, el meu pa ha estat el teu pa. En això va sortir la dona d'Ali que estava escoltant des de la cuina la conversa i posant cares a tot el que Kassim parlava. Què? De quin amor parles Kassim? Mai has tingut un gest envers el teu germà Ali. Hem passat moltes necessitats i mai ens has ajudat més que amb bons consells, ja et vaig dir que estalviaràs, si no tens per carn no la compris, perquè vols menjar tres cops al dia si amb una prou i sobra. Ali es posava el dit índex a la boca fent-li senyals perquè callés, però, ella que ja havia aguantat bastant i a més se les tenia reservades des de feia temps va preferir seguir donant-li a la sense os. No, no callo. Ja és hora que algú li digui quatre coses a aquest germà teu que més sembla un prestador que un germà. Oh, viure per veure, va dir Kassim fent que plorava, ara he d'aguantar insults i maltractaments per part d'aquesta dona que he volgut com si fos també germana, sang de la meva sang. Va, melodrames barats, va contestar l'esposa d'Ali, germana, ja. Però si ens vas comprar l'anell de matrimoni per no deixar-nos els diners quan ens volien treure els rucs que són el nostre suport. No, segueixis, no segueixis si us plau, li va dir Kassim tombant-se en una vella butaca que hi havia al pati i tocant-se el pit com si cada paraula de la seva cunyada fos un punyal que li clavaven al cor, jo que tant m'he preocupat per vosaltres, jo que sempre us he tingut a la meva ment, per què hi ha tanta ingratitud al món? Va dir cridant. Bé, va intervenir Ali a la baralla, n'hi ha prou ja que tots ens estan sentint. Doncs que sentin tots, va dir la seva dona, el teu germà sempre ens ha ignorat, menyspreat i sé que més d'una vegada li ha dit als seus criats que ni ens obrissin la porta. Kassim feia que plorava despaterrat al sofà fent senyes al cel amb les seves mans i després Ali i la seva dona en una conversa mental amb el bon Déu a qui estava comentant el mal tracte que estava patint a casa del seu estimat germà. Ja n'hi ha prou, va concloure Ali, està bé Kassim t'explicaré el que passa, no sé com t'has assabentat però has de saber. I Ali pacientment li va narrar al seu germà tot el que li havia passat aquell dia, això de la cova, els lladres hi va incloure també les paraules que obrien i tancaven la cova amb els tresors. Kassim va obrir els ulls avariciosament a mesura que el seu germà narrava els esdeveniments i ja a la seva ment s'imaginava a l'amagatall, banyant-se'n els tresors i gaudint-ne. Per fi Ali va acabar el seu relat i Kassim canviant ràpidament d'actitud el va mirar despectivament i li va dir, no ha estat tan difícil explicar-li al teu germà aquesta aventura que vas tenir, m'alegro per tu estimat Ali,
Espero que sàpigues gaudir del tresor que has portat i sàpigues administrar-ho correctament perquè mai et falti res. Ali el va mirar desconcertat, esperava almenys que Kasim li demanés part del que havia portat de la cova, però no. El seu germà s'alegrava de la seva fortuna i a més li estava donant consells de com fer-la servir perquè li rendís. Sí, sí, va prosseguir Kasim parlant. Fa cara d'incredulitat, però no volgut germà. Ja veus que la meva preocupació és sincera. Ara marxo a la meva humil llar. Gaudiu de la vostra fortuna i si mai necessiteu consell, ajuda, socors de qualsevol tipus, ja sabeu on podreu trobar-me. Casa meva com sempre serà la teva casa, estimat germà. Li va estampar dos uns petons a les dues galtes, un altre al front i va sortir de la casa. Ali es va quedar més aviat atontat davant l'actitud de Kasim. Mai no li havia parlat d'aquesta manera i encara menys besat. La seva dona per contra va tancar un ull remugant a l'interior que estaria tremant Kasim, del qual no es fiava ni un pèl. Kasim per la seva banda tenia molt clar quins eren els passos a seguir. Demà mateix abans de despuntar l'alba portaria un ramat de camells a les portes de la meravellosa cova i trauria tot el que pogués. Molt abans que el sol arribés a treure el cap per l'horitzó i ja Kasim tenia els camells llestos amb grans cistells, els seus criats no havien fet ull aquella nit obeint les estranyes ordres que Kasim els donava atropelladament. Ho veien eufòric, ple d'una estranya alegria, i rarament amable envers ells. Va partir amb la seva caravana de camells al sol, sense ni tan sols un criat que l'ajudés, allò va estranyar en gran manera tothom a la casa. Era nit tancada quan Kasim travessava els carrers del barri, molt aviat es va trobar als afores i va encaminar la seva ruta cap a la cova que Ali li havia indicat, la va trobar sense dificultat. El seu germà era un bon narrador i no deixava detall fora de lloc que va facilitar el viatge. En arribar davant la immensa roca es va quedar sorprès, va dir les paraules màgiques solemnament, obret sesam, i la cova va quedar oberta davant els avariciosos ulls de Kasim. Va entrar precipitadament i en veure tant or, tantes pedres precioses, tanta plata, va quedar fascinat, va començar a riure i va recórrer saltant i cridant la gran profunditat de la caverna que li semblava sense terme, les monedes i tresors s'amuntegaven a banda i banda. Fora els camells esperaven, de sobte es van espantar molt, doncs un gran estrèpit es va escoltar de lluny i a mesura que s'aproximava el fregó de cascos els camells van començar a espantar-se i es van anar escampant deixant caure els cistells a terra. Els lladres van quedar estupefactes en veure la seva cova oberta, van treure les espases i van entrar molt enfadats a l'interior on els esperava Kasim embadalit amb tanta riquesa. Passats els dies, a casa d'Ali seguia la vida com sempre. Per no aixecar sospites cada matí sortia amb els seus rucs a buscar llenya, portava alguns fets i els venia a qui els sol·licitava, per descomptat ja no es donava la dolenta vida que abans tenia, ja que no depenia d'aquella feina per sostenir-se, però havia quedat amb la seva dona a viure dissimuladament perquè els seus veïns no preguntessin a què es devia el seu millor nivell de vida. L'esposa sempre sospicaç en pensant que si m'arrugava el nas, tancava un ull i torçava la boca parlant amb si mateixa interrogant-se pel parador del germà d'Ali, feia molt que no sabien res del susdit i li semblava molt sospitós tant de silenci. Vivia a la casa d'Ali una noia a qui havia cuidat des de petita anomenada Luz, doncs havent quedat orfena d'un veí seu i no tenint qui cuidés d'ella la van prendre per filla. Anomenant-la l'esposa d'Ali la va enviar a casa de Kasim amb l'excusa de demanar un canti d'oli i que de passada indagués entre els criats amb molta dissimulació que havia passat amb el seu oncle el que feia molt no veien. No va trigar gaire a tornar llum i explicar a Ali i la seva dona el que havia esbrinat. I bé, li va preguntar la dona. M'han dit els servents que Kasim va partir fa molts dies amb una caravana de camells i encara no havia tornat. Però, va preguntar l'Ali, i no et van dir on es dirigia amb una caravana semblant. On serà? Va interrompre la dona, a la cova, so ximple, si ja ho sabia jo, ho tenia escrit en aquella cara de dromedari que té, així que va sortir d'aquí el dia que li expliquem tot se li veia l'avarícia a la cara. Ali no sabia què respondre. L'estrany, va continuar parlant Luz, és que ningú sàpiga res de Kasim des de fa tants dies, li haurà passat alguna cosa dolenta.
Pot ser que li hagin assaltat bandits, o que tingués un accident i estigui tirat ferit en algun lloc. Ali, espantat, de seguida es va muntar en un burro i va partir a la foscor de la nit. Va fer el recorregut cap a la cova per veure si descobria el seu germà tirat en algun racó del camí. Va aconseguir veure camells errant i el seu cor va palpitar espantat, podrien ser els de Kasim. Arribant davant la cova va dir les paraules màgiques i va entrar i va quedar espantat. Estava al terra ple de sang i escampat i tallat en 6 trossos, jeia el seu germà Kasim. No va trigar a comprendre el que havia passat, plorant i resant al mateix temps va prendre els trossos, els va posar sobre el ruc i se'ls va emportar a casa. La seva dona va quedar aterrida quan va veure arribar Ali i li va mostrar el que havia trobat a la cova. Ali li va dir, però, què has fet? Dona, què esperaves? Va contestar ell, plorós. No podia deixar el cadàver de Kasim allà tirat, caldrà donar-li sepultura. Però, li va dir ella, t'adones que així que arribin aquests lladres sabran que hi ha més gent que coneix el secret. Ali la va mirar sorprès, no hi havia pensat. Què farem? Va preguntar atordit, com li donarem sepultura sense que ningú pregunti i haguem d'explicar-li tot el que ha passat. I, li va interrompre ella, amb molt de compte Ali, d'aquí li expliquem res perquè aquests lladres començaran a esbrinar per tot arreu qui és el que sap el secret de la cova. Llum, que contemplava tot sense dir res, els va mirar tan angoixats que acostant-se'ls els va consolar i els va dir, no us preocupeu, conec jo un sabater farcit que és sec, però que té unes mans impecables per cosir cuirs. El portaré demà, ja m'inventaré alguna cosa. L'endemà va sortir Luz al mercat i acostant-se al lloc del sabater va començar a parlar molt de sigil. M'estranya que sent sec puguis cosir tan bé com diuen els teus clients. De què t'estranyes? No saps que aquí els falta un sentit, se'ls augmenten amb escreix els que li queden. Les meves mans són els meus ulls, amb elles puc veure el món millor del que tu ho veus amb els teus ulls. No sé jo, si el que dius és cert o no, li va contestar la dinament Luz. Dona, què vols que cosa que tanta objecció poses amb la meva ceguesa? A part que siguis hàbil amb les mans, m'agradaria saber si podries mantenir a més la llengua al seu lloc, doncs el que necessito, quines coses ha de ser del més discret. Per això et pagaria molt bé si fas la feina que vull encomanar-te bé i si sumes el silenci et pagaré el doble. El sabater va mantenir un silenci llarg, ensorrant en la seva ment quina mena de proposició li podia portar aquella persona. I bé, li va dir Luz, pots fer la feina que necessito sí o no. Quina feina és aquesta que vols que et faci? Luz li va fer un embolic magistral de cuirs sols que se li havien trencat i escampat el contingut, de com ella matusserament els havia volgut cosir quedant els mateixos amorfs i descurats, i que tornant als seus senyors de viatge desitjava mostrar-li els cuirs ben cosits com si res hauria passat a la casa mentre ells eren fora. El sabater una mica atapeït amb l'explicació, però pensant també en els bons diners que li pagarien va acceptar l'encàrrec. Aquella mateixa nit quan tots dormien van anar a buscar el sabater i el va portar fins a la casa fent un recorregut llarguíssim perquè el bon home no sabés on l'encaminava. Quan per fi van arribar a la casa el va ficar al cobert i un a un li va anar passant els trossos de Kasim perquè els anés unint amb la seva magistral feina. Però, va preguntar en un moment donat la carament a Luz, que has omplert aquests cuirs. De carn de camell, li va dir ràpidament, fes la teva feina i no preguntis més, que ja saps que hem quedat. Realment el sabater va fer un treball sensacional, que si em va quedar cosit i almenys unit, no és que donés molt bona impressió aquell cos suturat pel sabater, però amb uns bons llençols que el cobrissin quedaria llest per ser sepultat sense que ningú preguntés res. Luz va tornar al sec a casa seva fent un altre recorregut diferent de l'anterior amb la idea que l'home no sabés ni per on havia anat, ni per on havia tornat i per descomptat no tingués idea de quin barri o carrer havia estat. Li va pagar amb 2 monedes d'or per la feina i pel silenci que hauria de guardar. Van sepultar Kasim sota la supervisió de l'imam i pensant que per fi tot havia acabat es van asseure a prendre el te amb els amics de la família que havien vingut a donar-los el condol. Els 4-0 lladres quan van tornar a la cova i van comprovar que algú havia entrat novament al seu amagatall,
Van entrar a fúria i van decidir trobar qui coneixia el seu secret. Van partir uns quants a les viles i llogarets propers, als camins i les pastures de bestiar per indagar amb moltíssim sigil si alguna persona havia augmentat la seva despesa, les seves pertinences o la seva forma de vida així d'un dia per l'altre. Ja se sap que moltes vegades no és fàcil guardar la vanitat i la presumpció i així que podem mostrar als nostres veïns que ens sobren riqueses ostentem amb robes, compres o festa. No van córrer amb molta sort els lladres a la recerca, però un dia, un d'ells que visitava la seva família pels barris on Ali Baba vivia i més o menys coneixia tots i cadascun dels seus habitants, caminant pels seus carrers va encertar a veure el sabater remendó i ho va notar més content, millor vestit i fins i tot amb eines noves. Va sospitar immediatament si no fos ell pel seu problema de vista l'intrus, però potser algun dels seus parents o coneguts podrien ser el motiu de la desesperació dels 4-0 lladres. Amb molta cautela se li va acostar i va començar a parlar amb l'excusa de portar-li un calçat i sabent el preu. Molt lladí era aquest lladre, i li va anar trepitjant amb afalacs, moixaines i sornegueria d'on havia tret tan bones eines que l'ajudaven en la seva feina, el va agafar amb paraules boniques i al final va aconseguir assabentar-se dels detalls d'aquell bon pagament per anar a remenar uns odres d'oli. Quan va obtenir la informació va començar a ensumar pel basar, parlant amb botiguers, prenent-te i xerrant animadament amb els que podia. Així es va assabentar de com estava d'omplir la vida a Ali Baba, el terrible de la mort del germà i el trist i apressat que havia estat l'enterrament. No li va fer més falta al lladre que aquestes notícies per anar filant una cosa amb una altra i adonar-se que era aquell home que coneixia el secret de la cova. Se'n va anar fins al seu cap i explicant-li tot el que havia esbrinat van tramar una terrible venjança contra Ali Baba, casa seva, la seva família i tot el que hagués viu en aquella casa. Una tarda que Ali Baba estava assegut al pati va sentir que trucaven a la porta i es va acostar a obrir-la. Un cameller somrient el va saludar i va demanar parlar amb ell. Amic, necessito un favor gran de casa teva, sóc venedor d'oli i he vingut fins a aquesta ciutat a oferir el meu gènere. Com pots veure se m'ha tirat a sobre la tarda i no sé on podria trobar allotjament. Preguntant a la bona gent m'han parlat meravelles de tu i de la teva hospitalitat, de la teva generositat envers els necessitats i m'han indicat que tindries el gran cor de guarir-me aquesta nit a casa teva. Ali de seguida va obrir les portes de casa seva al foraster i trucant a llum i a la seva senyora va demanar que li preparessin una habitació i portessin els camells a les quadres i els donessin menjar i aigua. Llum, que era molt espavilada, va tenir una sensació amb aquell home i la seva aparició. Va portar els camells i en explicar-los va veure que eren 20 amb dues gerres d'oli cadascun, dissimuladament va colpejar cadascuna de les gerres i totes sonaven buides menys una que va obrir i va comprovar que era oli d'oliva. Va decidir observar atentament l'hoste d'Ali Baba per comprovar-ne les sospites. Des de la cuina observava molt bé la quadra i en un moment determinat va veure l'hoste dirigir-se cap als camells i parlar a totes i cadascuna de les gerres menys la que ella mateixa havia comprovat que era la que contenia l'oli. Després es va tornar a la cambra que li havien assignat a la casa. Luz de seguida va entendre el que estava passant. Va treure comptes a la seva ment i va comprovar que eren 39 gerres i un visitant. 40 en total, 40 lladres que buscaven venjança. 40 assassins esperant el moment oportú. Va córrer cap al mercat i entrant a la botiga de les plantes medicinals va comprar una bona quantitat de llavors de belladona argumentant que les volia per enverinar una plaga de talps que li estaven destrossant l'horta. Arribant-se a la cuina, va fer bullir profusament les llavors amb abundant aigua i seguidament amb aquesta mateixa aigua va preparar uns panets on va introduir les llavors que havia comprat. 39 panets va preparar i parlant amb Ali Baba li va explicar tot el que havia vist i observat d'estrany en el comportament del visitant. Ali Baba va quedar estupefacte davant una notícia semblant. Durant el sopar va parlar de diversos temes amb l'hoste i mentre observava els seus gestos, traient la conclusió per les seves maneres que efectivament Luz tenia raó, aquest era el cap dels 4-0 lladres, d'alguna manera havien descobert que Ali havia estat el que entrés a la cova. Encara que tenia el cor en un puntament per la seva família i per ell mateix va dissimular a més no poder perquè el visitant no sospités res.
Mentrestant Luz ficava un panet en cadascuna de les gerres i els lladres, pensant que era el seu cap qui el subministrava l'aliment, el van menjar i van quedar profundament adormits. L'esposa d'Ali havia sortit amb l'excusa de comprar fruita al mercat i va anar corrent a la recerca de la policia. Els va explicar tot el que havia passat i, portant la guàrdia, van capturar el lladre, que en veure sorprès va cridar els seus tocais perquè sortissin de les gerres, però es va emportar la sorpresa de la seva vida en veure ni un sol atenia la petició. Es va identificar els lladres com els assaltants de camins que tenien el país terroritzat, però que mai no havien estat atrapats. Ali va viure des de llavors una vida serena i tranquil·la, sense contratemps. Luz va casar amb un ric mercader i amb la seva saviesa va fer prosperar molt el negoci. Els tresors van quedar tancats en aquella meravellosa cova que Ali Baba havia descobert. Mai no va explicar el secret ni les paraules màgiques a ningú. Si algun dia passegeu per Pèrsia, recordeu que en algun lloc hi ha una cova molt gran plena de tresors, i recordeu també les paraules. Obreta Sesam.